Les instal·lacions de l'Accent Tennis de Cornellà van viure una matinal amb el millor tennis infantil de tot l'estat amb una final del Campionat de Catalunya que assegurava bon joc amb dos dels majors talents de la raqueta catalana, Robert Herrera i Denis Uspensky. És un campionat que es classifiquen els 56 millors jugadors de Catalunya, tant nois com noies, i és un campionat que abans es feia en una setmana. Doncs ara, com que hi ha molts tornejos internacionals, tenim un nivell molt alt, estem fent molts tornejos internacionals, doncs ara aquest torneig l'estem fent en caps de setmana i s'ha fet en 4 caps de setmana i aquest és el darrer. La final femenina no s'ha pogut disputar per lesió d'una d'elles, que molt de fair play, la que seria guanyadora per Europea, ha decidit que igualment la jugaran fora de temps. Tot just 24 hores abans que Rafa Nadal superés còmodament en la final de Roland Garros a Robin Soderling, al Baix Llobregat es va veure una intensa final del Campionat de Catalunya Infantil en la que a pista va brillar un espectacular darrere del Club de Tenis Barcino, que tot just arribava d'haver-se endut la Babolat Cup, un dels tornejos més prestigiosos de la seva categoria que es disputa en Espanya. La de Cornellà era una final que es preveia molt interessant i en la que era de preveure que es gaudiria d'un partit disputat al fons de la pista amb dos tenistes amb un estil de joc molt similar. Bé, la final d'infantils, que són per nanos fins a nascuts al 96, en aquest cas els dos són d'aquesta anyada, i estan jugant tercer set Robert Herrera i Denis Uspensky. El Robert Herrera i el Denis en veritat tenen un estil molt semblant, són dos nanos que juguen molt recte, que són bastant agressius, no grans volejadors, però sí agressius, la gent que travessa la pilota, i poder la diferència fonamental és que el Robert té revés a dues mans i el Denis té revés a una mà. Però tenen un estil bastant similar. Però tot i que a priori sortia a totes les travesses com el gran favorit, Robert Herrera es va veure superat d'inici per un Denis Uspensky que va sortir molt més mentalitzat en el primer set i decidit a superar la seva particular bèstia negra, amb el que havia perdut en els 5 anteriors enfrontaments. Els problemes amb el servei i les errades no forçades del tenista del Barcino van ser un hàndicap que van portar Uspensky a endur-se el primer set per 6-4. Però Herrera no estava disposat a cedir tan fàcilment i va saber reaccionar en el segon set, conservant aquest cop el seu servei i practicant un joc més agressiu. El jugador del Laietà es veia superat aquest cop per un Robert Herrera molt més concentrat i que va mostrar la seva millor cara, la que l'ha portat a ser considerat un top 3 a nivell d'Espanya. La segona mànega anava a parar a mans del tenista del Barcino per 6-4 i la final del Campionat de Catalunya Infantil quedava per decidir-se en un interessant tercer set en el que les forces minvaven després de prop de 2 hores de maig. Me he fallado demasiadas bolas que eran muy importantes y él se colocaba bastante bien. La ronda definitiva va respondre a les expectatives i cap dels dos finalistes estava disposat a llançar la final, tot i el cansanci acumulat. En aquest moment va ser quan el cap es va convertir en un element determinant i qui millor el va fer servir va ser un Robert Herrera molt ficat en el partit que va saber treure profit de les petites errades d'Uspensky que a poc va anar cedint fins a arribar al definitiu 6-4 a favor de Herrera, just vencedor del Campionat de Catalunya Infantil. Les primeres rondes han sigut bastant senzilles perquè he jugat molt bé, a un gran nivell, perquè estava amb molta confiança. I avui a la final vaig descansar dilluns i dimarts, però molt dur també, molt dur. Sí, al final he estat més sòlid i ell ha fallat més perquè de cap ha punxat i jo he sigut lluitador a pesar de tot el que ha passat durant el partit, de rampes i tot això, i ha seguit lluitant. D'aquesta forma ja estan determinats els 9 jugadors i les 10 jugadores classificats per disputar el Campionat d'Espanya de la categoria i que són els 8 quartfinalistes més el guanyador de la repesca masculina i les 2 finalistes de la femenina.